Els canvis generacionals o la pèrdua de rendibilitat de les collites han accentuat en els últims anys l'abandonament progressiu de terres de cultiu. Camps que acaben coberts de mala herba, ocupats per plagues invasives, que es converteixen en focus potencials d'incendis. Vertebrar possibles solucions davant d'aquest fenomen forma part de les tasques mediambientals de la Diputació de València, que impulsa en diversos projectes pilot a Gestalgar, Benifaió i Beniarjó, ja coneguts com bancs de terra. Un registre públic estarà en els ajuntaments, que si aneu Wigan, on la gent podrà anar tant uns a dir que volen oferir les seues terres com gent que vulgui anar a, diríem, a llogar terres per a la seva explotació. És també un revulsiu, diríem, per a que gent puga posar en funcionament aquestes terres i crear el que diríem pues, negoci. No? Es tracta, per tant, de registres municipals, de bases de dades que reuneixen, d'una banda, un llistat d'aquells camps en capacitat d'ús agrícola oferits voluntàriament i d'altre, les dades dels interessats a cultivar eixos terrenys. Els ajuntaments funcionen com a intermediaris entre particulars, gestionant les dades del banc de terres del seu municipi i facilitant el contacte entre els que volen deixar el seu camp i els que ho volen explotar. Esto era una oportunidad que la Diputación nos brindó con toda la publicidad que está dando a este proyecto y es muy interesante para estos municipios de interior porque se puede poner en valor los campos perdidos, abandonados o campos que están incluso en producción, se pueden poner en el mercado y facilita este comercio entre agricultores que quieren ceder sus tierras y nuevos agricultores que quieren o bien ampliar sus cosechas o empezar productos nuevos. Els resultats a curt, mitjà i llarg termini no es faran esperar. Nous llocs de treball en forma d'autoocupació de contractació, augment de negocis associats a l'agricultura i millora de la qualitat del paisatge de la província. La gent que puga estar parada, que puga és un nou mig de vida, també pues, posamos en contacte amb la cooperativa per a que aquestes persones puguen, lo que cultiven, poder entrar en la cooperativa, donar-los, pues, si no com a soci de tota la vida, però sí donar-los algun avantatge per a que aquesta experiència es puga valdre per a poder també utilitzar la cooperativa, tant en assessorament com després en el producte que puguen també comercialitzar-ho. Així, els bancs de terres es converteixen en peces claus de la recuperació de l'entorn agrícola valencià i en salvaguarda de l'entorn.